Hola a totes i a tots. Em diuen Joan Ramon Sanchis i sóc economista social i valentuber. Tinc un canal de YouTube que és Parlem d'Economia. Avui vull parlar-vos sobre els bancs. Bueno, segur que molts de vosaltres ja estareu pensant una vegada més anem a parlar del tema dels bancs. Bueno, espereu, no apagueu el vídeo perquè crec que la idea que vos vull comentar vos pot interessar. Sabíeu que els bancs no paguen impostos? No estan pagant impostos? Bueno, vaig a explicar esta qüestió. Primer, sabeu que el 2008 vam tindre un esclafit de la bombolla immobiliària que va provocar una crisi financera que va afectar principalment a les caixes d'estalvis. Esta crisi financera va derivar posteriorment en una crisi econòmica i social que hem tingut que pagar entre tots i totes dels nostres diners i que ha suposat fortes retallades en sanitat, educació i serveis socials. Davant d'esta situació, què diuen els bancs? Diuen que això va ser culpa de les caixes d'estalvis i que els bancs més bé se van veure perjudicats per tota aquesta crisi i que en cap cas cap banc va rebre o ha rebut ajudes públiques. Anem a demostrar que això no és de veres. Primer lloc, sabeu que vam tindre que demanar un rescat bancari a la Unió Europea en el 2009 per a fer front a la crisi financera i sanejar les caixes d'estalvis. Una vegada sanejades les caixes d'estalvis, sabeu quins van ser els grans beneficiaris d'això? Els bancs. Per què? Perquè el negoci de les caixes d'estalvis se l'ha quedat la banca privada. I a més ho ha fet a un preu simbòlic, pràcticament de gratis. Vos poso dos exemples. El Banc de Sabadell es va quedar amb la CAM per el preu simbòlic d'1 € i CaixaBank es va quedar amb el Banc de València, també per el preu simbòlic d'1 €. Per tant, la banca ha sigut la gran beneficiària d'esta crisi financera. La segona qüestió que us vull comentar és els bancs se queixen de que han tingut que gestionar el seu negoci amb uns tipus d'interès baixos, inclús negatius, i que això els ha perjudicat. Jo me pregunto si els ha perjudicat perquè estan aconseguint beneficis econòmics. Perquè el negoci bancari no està basat precisament en els marges financers derivats dels tipus d'interès, sinó que el negoci bancari se nutreix principalment del cobrament de comissions. I el que va fer el Banc d'Espanya va ser liberalitzar les comissions. És a dir, un banc pot cobrar el preu que considera oportú, és a dir, que li dóna la gana de qualsevol tipus de comissió. I d'aquesta manera estan fent el gran negoci. Per tant, que no se queixen de que els tipus d'interès estan baixos perquè això realment no està afectant-los als seus beneficis. La tercera qüestió, i aquesta és la que enllaça en el tema que us comentava de que els bancs no estan pagant impostos, és que per a capitalitzar els bancs, perquè se considerava que aquest és el problema principal que tenen, el Ministeri d'Economia i el Banc d'Espanya van decidir crear un instrument que es denomina crèdits fiscals. Què és això dels crèdits fiscals? Això significa que els impostos que els bancs han de pagar per els beneficis econòmics que obtenen tots els anys se'ls ha perdonat des de l'any 2009. És a dir, que des de l'any 2009 els bancs no han de pagar impostos a l'Estat, el que es denomina l'impost de societats, que és l'impost que grava els beneficis econòmics de les empreses. I això només passa en els bancs. La resta d'empreses per suposar que han de pagar aquest impost i la resta de ciutadans per suposar que hem de pagar l'impost que correspon a les rentes que nosaltres generem, que és l'impost sobre la renta de les persones físiques. I això es va decidir des de l'any 2009 i actualment els bancs continuen sense pagar impostos. Què significa això? Significa que si els bancs no paguen impostos, som la resta de ciutadans els que estem pagant els impostos que haurien de pagar els bancs. Això és clarament injust i no hauria de ser així. Per aquest motiu, quan hi ha partits polítics que estan plantejant la necessitat d'aplicar una taxa bancària, és a dir, que els bancs que han rebut diners del rescat bancari, ajudes públiques, etc., que d'alguna manera retornen a la societat allò que estan rebent a través d'una taxa bancària, jo, front a aquestes propostes, el que diria és, bé, primer anem a obligar-los a que tornen a pagar els impostos pels seus beneficis.
I una vegada vist això, ja veurem si plantegem també altres taxes que podria ser interessant aplicar, per exemple, per a gravar les operacions especulatives que fan molts d'estos bancs. Doncs ixa és la realitat i la situació que jo vos volia comentar. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero haver-vos ajudat a conèixer un poc més quin és el funcionament dels bancs. Fins a un altre vídeo.